desembre ens acosta el Nadal i amb uns passos de llebre arribem a cap d'any. I tindràs nova agenda i potser faràs balanç i et proposaràs per l'any que arriba ser millor que abans. I quan toquin les 12 campanades potser t'haurà quedat algun raïm. Serà que amb cada gra que et queda a taula es mor un desig.